Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. Aquest dia ventós a Barcelona, com fa estar... He sortit amb la bici, però he tornat cap a casa, perquè no es pot amb l'huracà que fa cap a casa. Vull fer la reflexió següent. He fet una revisió dels vídeos que porto fets fins ara al meu canal i em dono compte que molts dels rellotges dels que he fet revista, la meva visió envers ells ha canviat. Diria que ha evolucionat. Hi ha determinades postures meves davant d'alguns dels rellotges que he vist que ara ha canviat el meu pensament. Un dels rellotges que he tingut, el Suyosa, i un dels rellotges que no he tingut, que he fet la revisió a pantalla, el Tudor el Ranch. Crec recordar que el Tudor Ranch vaig titular Tudor no, i ara diria Tudor sí i tant que sí. Perquè comprés una cosa, el Tudor no era sobretot per un preu tan lluny del carrer, no? Però sent un preu car, puc entendre que no cal mirar el preu, cal mirar el rellotge. I el del preu és una anècdota, perquè els rellotges que no pots comprar els has de mirar com obres d'art, si és que ho són d'obres d'art. Hi ha rellotges que són cars i no valen la pena. Però el Tudor sí, és una peça sòbria, d'una forta elegància. I després, respecte al Suyosa, que em vaig vendre, avui en dia no me'l vendria, carai. És cert que no l'agafaria verd, l'agafaria blau. I me'l vaig vendre perquè no me'l posava, no me'l ficava, i a les col·leccions hi ha rellotges que d'apropar-te a ells i fer estudi i mirar-los, i és com... Jo molts cops vaig a exposicions de pintura perquè necessito mirar un altre cop determinades obres. Per exemple, de Miró, el retrat d'una vailleta, que és amb exposició permanent allà a Montjuïc, he anat a veure-la, sense exagerar, 50 cops, perquè de tant en tant necessito estar davant d'aquesta peça i mirar-la, i a Miró em passa molt amb diverses obres. Conclusió, els gustos evolucionen i les ressenyes es poden tornar a ressenyar dient, estava en un altre punt, no sé si he equivocat o no, però ara la meva opinió ha canviat. I tens aquest joc de contrastos, no? Del que pensaves al que penses. I crec que això és bonic, adonar-se'n, penso que és bonic. Gràcies per estar en aquest punt i a reveure. Moltíssimes gràcies. Recorda que un rellotge i un dibuix fan biografia. Adeu.